la sequera més habitual al nostre clima mediterrani és l'aridesa estival, que vol dir que durant els mesos de l'estiu la precipitació cau de manera dràstica i, a més, és propi del nostre clima, és, entre cometes, el més normal, és el que està acostumat el nostre entorn. Jo sempre ho dic, de fet, nosaltres no funcionem a les 4 estacions que funcionen per als centreeuropeus. En aquestes estacions d'ells, l'hivern és l'època, diguem, en la que tot es para, i l'estiu és una època de força de renaixença. Així és al revés. Té que quedar clar que en aquesta zona nostra l'hivern és una època que té relativament prou activitat vegetal, menys en alguna zona concreta i en algun moment concret per el tema del fred, normalment sí que ara té, mentre que a l'estiu les temperatures elevades, junt amb la falta d'aigua, que com dic és consubstancial al nostre clima en aquesta època, fa que tinguem un problema d'estrès hídric que, com dic, és més o menys l'habitual. I les nostres estacions no són les estacions que com sempre dic, neixen als contes d'Andersen ni les que moltes vegades veiem per ahir. Això és una primera qüestió, la sequera estival, que és, diguem, algo consubstancial pràcticament a, jo diria que les 3/4 parts o 4/5 parts de la península ibèrica. Després tenim sequeres, diguem, ja més, el que nosaltres considerem sequeres anuals, que vol dir que durant uns mesos a l'any, quan s'acaba l'època, per exemple, de sequera i arriba la tardor i es suposa que té que començar a ploure, l'època de pluges, esta no arriba o arriba amb no massa força, després l'hivern tampoc és massa plujós i potser la primavera tampoc. Entonces, clar, és una seqüència ja d'uns quants mesos seguits amb falta de pluges. Ahir, en aquest cas, parlem, evidentment, d'una sequera o d'un any sec. Si això es prolonga més encara, i es prolonga per exemple, 2, 3, 4, 5 anys, és variable, parlem ja de sequeres plurianuals, que són realment les que tenen més impacte des del punt de vista de la vegetació, de l'agricultura, tant la pluvial com la de regadiu. En fi, té molt més impacte en aquest cas. Però en tots els casos parlem de qüestions, com dic, que són més o menys conjunturals, perquè inclús les sequeres més llargues, sobretot en alguns casos mediterranis, que també són pròpies per cert del nostre clima, són més o menys conjunturals perquè suposa que abans o després hi haurà un episodi de pluges que en part restablisca la situació anterior. Tot són coses, com dic, més o menys conjunturals, encara que en algunes zones, com la del sud-est espanyol, en la que està la província d'Alacant, no tota ella, la meitat, o les 2 terceres parts de la província d'Alacant, la província de Múrcia, la província d'Almeria, ahir hi ha una sequera que quasi és estructural també, i és que el més habitual és que les pluges queden per davall de l'evaporació. Tot això, com dic, és una qüestió així més merament climàtica, més vinculada a coses, com dic, més o menys conjunturals. Evidentment, quan parlem de desertificació, parlem d'algo més estructural, en el sentit que, entre cometes, es produeix algo més irreversible, quasi de forma estructural, la pluja queda per davall de lo que és l'evaporació, per tant, la vegetació, tant la natural com la que claven els homes, ho passa pitjor, i també el problema, evidentment, de possibles abastiments d'aigua. Clar, també n'hi ha que dir en aquest cas, i això ja és una cosa que suposo que podem discutir després, i això com s'arregla o de què és culpa en part. Perquè, com dic, també a mi no m'agraden alguns conceptes que es gasten com a sinònims. Molta gent, quan parla de certificació, es pensa que el desert del Sàhara, des del nord d'Àfrica, avança cap a nosaltres com una llengua d'arena i de mossemenja. I, jo sempre m'agradaria insistir en que l'extrem nord d'Àfrica és més humit que l'extrem sud-est espanyol. De fet, la zona de l'Atles i altres sectors del nord de Marroc i Algèria són zones molt humides i molt plujoses, que el desert està darrere d'això, i que són coses completament independents. La desertificació no té que veure amb això. I que, de fet, nosaltres també estem en una zona que, de forma estructural, torno a dir, quan dic nosaltres, dic sobretot el que t'ha dit abans, bàsicament, el centre-sud de la província d'Alacant, província de Múrcia, província d'Almeria, parlem d'un entorn que, des del punt de vista estructural, és així, és a dir, té una desertificació o un clima semiàrid, a voltes estrictament desèrtic i a voltes estepari, que vol dir sempre en el qual la precipitació sempre està per davall de les necessitats de la vegetació més... I té que adaptar a aquesta qüestió. Això és un poc jo el que crec que marcarà la diferència en aquest cas, però sobretot insistir en no veure la desertificació com una cosa, torno a dir, com un monstre que avança i que siga algo nou, que vinga a menjar-se el resto de
d'Espanya, que a vegades es comenta així, com una llengua que va avançant, doncs, ja dic, és un concepte més complicat i també n'hi ha que desmitificar totes aquestes coses que es diuen de l'esquirol, l'ardilla que recorria Espanya de punta a punta, perquè el desert del sud-est espanyol fa segles que està amb nosaltres, no és nou, també m'agradaria insistir en aquesta qüestió. De quina manera estan relacionades totes dues, tant sequeres com desertificació? Hem de tindre en compte que la majoria d'estudis que hem pogut fer els últims anys denoten, evidentment, com dic, que les temperatures mitjanes pugen de forma clara. El que no denoten en absolut, i també, perdó, m'agradaria desmitificar aquesta qüestió, és el tema de que la precipitació vagi a menys, perquè també és una certa obsessió que està molt extesa. Molta gent pensa que la sequera és molt més greu que abans perquè plou molt menys que abans i això te'l tinc que dir clarament que no és cert. La precipitació no està caent de forma significativa en la majoria dels observatoris. El que sí que canvia és la forma de precipitar, potser la distribució, diguem que augmenta la torrencialitat, augmenten els períodes de sequera i poden ser més llargs, després quan venen les pluges poden ser més intenses. Torno a dir, l'eficiència és menor perquè les temperatures mitjanes són més altes, per tant hi ha més evaporació. Això parlant estrictament de qüestions climàtiques, qüestió més d'eficiència que de quantitats, no? Perquè les sèries tampoc són tan llargues, però en els últims anys no podem parlar en absolut de que la precipitació mitjana estigui baixant, en absolut. El que passa és que hem de tindre en compte també, ja des d'un punt de vista més humà, que en molts casos, sobretot quan parlem de les conseqüències de la sequera o de la desertificació, més que de fet des del punt de vista climàtic, des d'un altre punt de vista, com dic, més del agrari o ambiental, la qüestió més important és assenyalar, per exemple, que els aqüífers estan sobreexplotats, però no perquè ploga menys, sinó perquè traiem més aigua de la que els aqüífers poden recarregar, o de que abans on hi havia secans n'hi ha regadius. És evident que si tu canvies aquest tipus de qüestions, o des del punt de vista turístic, per exemple, on hi havia un munt de camps de secà, hi ha un munt d'urbanitzacions en el seu jardí, en la seva piscina, sobretot el seu jardí, que encara consumís més. Per tant, això és un poc el que fa pensar, abans eixien els brolladors per tots els puestos i ara no eixen, no? Clar, evidentment el nivell dels aqüífers és molt més roïn. I és culpa de l'home, sí, però és culpa de l'home no pel canvi climàtic, sinó per culpa de l'home directa, pel tema de treure més aigua de la que es pot reabastir des del punt de vista natural, que és la pluja, no? En molts casos. Per tant, clar, ahir és un poc on està moltes vegades aquí de la qüestió també des del punt de vista de lo que és la percepció de la sequera humana, no de la sequera climàtica, sinó de la sequera en conseqüències per a l'home. Com és el cas en concret en el territori valencià, en el territori en Alacant? Com ha estat l'evolució? Com afecta i sobretot també a quins sectors principals afecta també? Jo crec que en la província d'Alacant hi ha un problema greu d'abandonament de l'activitat agrària en molts casos i per això en molts casos, sobretot en zones de mitja muntanya, ha afectat des del punt de vista de l'erosió, per exemple, que ha augmentat moltíssim i que això fa augmentar també molt més la percepció de desertificació del paisatge. Tu ten en compte que un paisatge abancalat amb cultius de secà feia un poc de sostenidor, de mantenidor d'un paisatge amb una condició hídrica un poc millor, perquè aquestes vessants abancalades permetien una acumulació de sol, una acumulació d'aigua, que a l'anar trencant-se per l'abandonament biològic, ja que és una activitat que no té rendibilitat i que cada vegada en té menys, ha fet que això hagi anat degradant-se de forma clara. Al mateix temps ha sigut recuperat en alguns casos per la vegetació natural, que tampoc ha tornat exactament com estava abans de que vinguera l'home, ha tornat d'altra forma, evidentment. No pot tornar igual. I és el que també estàvem comentant de forma, jo crec que destacada. Bàsicament hi ha que marcar una frontera molt definida entre Marina Alta, una xicoteta part de la Marina Baixa i la zona del Comtat, inclús una part de l'Alcoià, tampoc sencer, que tenen uns paràmetres climàtics que són molt diferents a tota la resta de la província. Per tant, no podem fer una valoració del conjunt de la província, perquè mentre aquesta zona que t'ha comentat es considera que té un clima mediterrani subhumit o almenys clima mediterrani a seques, quan parlem ja de la zona centre i submissa parlem d'un clima estepari o semiàrid, però que, com torno a dir, que no és d'ara, que ho ha sigut sempre. Curiosament, quan es parla de perill de desertificació, o inclús, per exemple, altre perill tan evident, que és el d'incendi forestal, el perill de desertificació més gran no està en el centre i sud de la província, ni tampoc està el perill d'incendis forestals.
per una raó lògica, perquè ja ho són. Vull dir, no pot tindre perill de certificació o de convertir-se en una zona estepària o de tindre focs forestals, algo que no té massa vegetació ja. Però és curiós perquè també a vegades quan veig els mapes ens sorprèn, no? Com diuen que la persona d'Alacant amb més perill de certificació o d'incendi forestal és la que precisament té més àuia i és, des del punt de vista de la vegetació, més rica? Clar, la lògica és aquesta, torno a dir, és que l'altra ja ho és d'aquesta forma. Per tant, és una qüestió també a assenyalar des del punt de vista didàctic, no? I, de fet, tot el món coneix, en el nostre clima, són fonamentals els relleus. Les muntanyes marquen clarament diferències climàtiques molt marcades. Hi ha una ratlla que va des del túnel del Mascarat, la Serra de Bèrnia, tota la zona de Cervella, Aitana, fins a la Font Roja. Tota aquesta línia cap al nord marca un tipus de clima i d'ahir cap al sud marca un clima completament diferent. I tot té a veure amb la diferència de les entrades humides que venen des del Golf de València, per les temporades de pluja que venen de l'est i del nord-est, que mentre en uns llocs deixen precipitacions molt escasses, a la cara nord d'aquests sectors deixen precipitacions abundants. Hem de tenir en compte que la província d'Alacant, en la mateixa província, està el punt més plujós de la Comunitat Valenciana i el més sec. El punt més plujós de la Comunitat Valenciana, que són totes les zones de la zona de Vall de Gallinera, Vall d'Ebo, Pego, etc., molts punts de la Marina Alta, que estan properes 1.000 litres anuals, que quan tu li dius a algú això es pensa que estàs en Galícia, però són 1.000 litres anuals i està en la província d'Alacant, i al mateix temps tens a la zona de Torrevella i alguns sectors pròxims al Baix Vinalopó també, com la zona de, per exemple, la zona del sud d'Elx, que estan en precipitacions que estan per davall dels 200 o al voltant de 200 i pico litres anuals en la mateixa província. Per tant, clar, no podem parlar en contundència d'una uniformitat, no? Perquè la diferència és brutal, com estàs veient. En el que es pareixen les dues zones és que en les dues zones plou igual de mal, és a dir, plou igual de torrencial. No? Però mentre en uns llocs la precipitació és molt més abundant, en altres ho és menys. No? I també l'eficiència de la pluja és més alta perquè tota la zona centre i sud té moltes més hores de sol, per tant, més evaporació, i la zona nord i nord-est té menys hores de sol, menys evaporació, per tant, és més efectiva. És a dir, s'enjunten les dues coses. Per un costat plou més i per l'altre s'aixuga menys. En el cas del centre i sud passa al revés. No? Ahí és un poc un tema que cal marcar de forma evident i per no diferenciar una zona més, que és el sector del mig Vinalopó al Vinalopó, que incorpora a aquest fet de ser un clima més també semiàrid, el fet que és un clima també més continental, molt més paregut al de la Manxa en aquest cas. No? Per tant, en una província molt menuda parlem de coses d'un mosaic de climes molt interessant i que, a més, moltes vegades fent un viatge en cotxe d'unes hores viu en zones molt diferents, d'unes hores. No? Quins són els sectors que, diguem, podrien ser tant contribuents com també damnificats? Clar, és un tema de causa i efecte. No? És curiós, no? Perquè, per exemple, n'hi ha sectors que són molt sensibles a les sequeres. Jo crec que probablement el sector més sensible, sobretot des del punt de vista de la percepció de la població, a una sequera o a una desertificació seria, per exemple, el sector turístic. No? Per una qüestió evident, no? El sector turístic, el turista que va a un lloc a fer turisme, el que no vol és patir. Vull dir, l'habitant d'una zona, si té alguna restricció, més o menys estarà disposat a superar-la. Però un turista, per molt integrat en la natura que vulgui estar, quan va a un lloc vol no patir. I com vol no patir, qualsevol problema que n'hi hagi d'abastiment, que normalment en els últims anys, per cert, no n'hi ha problemes d'abastiment, que n'hi ha una altra qüestió. També n'hi ha que dir que l'única solució que tenim per a aquestes coses és augmentar l'oferta de possibles abastiments d'aigua que tinguem. És a dir, no podem dependre, i això ho tenim claríssim, de la pluja que es caigui damunt, ni siquiera en els llocs on més plou, perquè no és suficient. Per tant, s'ha de dependre d'altres recursos. No? En aquest cas, per exemple, el turisme, com dic, en els últims anys pràcticament no ha tingut restriccions. És un sector sensible, ho torno a dir, des del punt de vista, sobretot de l'opinió pública o de la sensibilitat, que és molt fràgil a aquest tipus de coses. No? Evidentment, l'agricultura té moltes vessants diferents ahir. L'agricultura de regadiu, n'hi ha molts tipus d'agricultura de regadiu. N'hi ha una agricultura de regadiu que és tradicional, que això segurament també pateix moltíssim, perquè això depèn d'uns recursos d'aigua que clarament han anat a menys, i quan li donen recursos alternatius són recursos que són cars, com són els de la desalació
o és inclús altres que puguen passar, inclús transvasaments o aqüífers més fondos i tal, mentre que per altra qüestió hi ha sectors com el sector de l'agricultura de vanguardia, que es produeixen en hivernacles de plàstic i coses d'aquest que té produccions molt rendibles, que tot i que siga una agricultura que necessita molta aigua, té una gestió de l'aigua molt eficaç i al mateix temps, com té preus molt elevats per a la seva producció, diran que pot competir, igual que el turisme. Tu pensa que el que pot pagar un productor intensiu d'agricultura i un turista o un sector turístic per el preu de l'aigua no el pot pagar un llaurador normalet. I no diguem ja que ells, entre cometes, vaig a parlar en primera persona del plural, que no tenim més que una agricultura pluvial que es depèn del que caiga del cel. Hem de pensar, per cert, que la província d'Alacant es parla molt de les mancances d'aigua en certs sectors, no? Jo diria que una de les zones més sensibles a les sequeres, més que a la desertificació, és un sector rural de muntanya, que és el que tot el món anomena, entre cometes, muntanya d'Alacant, que és aquest sector de molts pobles del comtat, alguns pobles de l'Alcoià, interior de les Marines. Són pobles que tenen molt poca població, que normalment estan prou ben abastits d'aigua perquè no són molta població i tenen un règim de pluges prou bons, però que quan hi ha sequeres ho pateixen molt. Per què? Perquè allí no arriba ningú transvasament, ninguna desaladora, ni arriba res de l'altre estil. Per tant, depenen exclusivament de l'aigua que cau del cel. Per tant, són els més fràgils. El que passa és que com són, diguem, zones poc poblades, tampoc es fa massa cas des del punt de vista polític i d'altre tipus, no? Mentre que tot el món sentim parlar, per pressupost, del problema del litoral i de les zones urbanes més grans, que són les que es criden l'atenció. Però segurament totes aquestes zones, torno a dir, tenen més recursos per a poder abastir-se d'aigua si hi ha sequeres. Mentre que tota aquesta zona que t'ha comentat, quan hi ha una sequera greu, jo estic recordant ara la sequera de 2014-2015 a l'interior de la muntanya d'Alacant, ho va passar molt mal en alguns sectors, van arribar a tindre que portar aigua en cubes. Clar, perquè a més són pobles que tenen 200-500 habitants, però que en estiu en són 2.000 o 3.000, que es pot semblar molt poquet, però són molts més de lo que estan preparats per a poder donar de si. No? Perquè, a més, els hàbits de consum d'aigua han canviat completament. També n'hi ha que tindre-ho en compte. El consum d'aigua que n'hi havia abans era molt baix i ara és altíssim en tots els casos. Per tant, per això dic que és un problema que convé veure i crec que he intentat fer una segmentarització territorial i sectorial, no? del problema de l'Alacant, perquè també crec que és molt variat. No? Per això no m'agrada massa, torno a dir, aquestes simplificacions que són molt fàcils de fer i que realment n'hi ha que reconèixer que la cosa sempre és més complexa. No? Què podem fer? No? Quines accions serien necessàries, tant des de la perspectiva, si vols, accions públiques o d'accions d'usuari de les persones? Quines accions serien recomanables? No? Sí, en aquests temes dels que estem parlant ara mateix, hi ha certa tendència al catastrofisme. I el catastrofisme és antitètic amb la solució. Si tu eres catastrofista, la gent el dirà que ja està tot perdut i no pensarà que n'hi ha res que fer. És una baralla que jo moltes voltes tinc en discussions, perquè inclús això pot fer-te veure com a negacionista, i no és això. El que tu has de fer... A més, també hi ha una cosa de catastrofisme que és, si tu ets molt catastrofista, però resulta que a l'any següent tot encara està més o menys igual, la gent el dia que estàs exagerant. Per tant, n'hi ha que ser un poc mesurat i n'hi ha que ser propositiu, que és el que tu estàs dient. És curiós, però en aquesta zona, i és que a vegades tindrem a ser més comptes d'aquesta qüestió, n'hi ha que donar-li la volta. Els dos principals problemes que afecten a la província d'Alacant i, evidentment, a tot el territori valencià són dues situacions que, curiosament, són antitètiques, que són les inundacions i les sequeres. Solucions, intentar aprofitar aquests moments de pluja extrema per a condicionar zones per a poder regar, per exemple. Hi ha exemples molt significatius a nivell, no ja de la població individual, que també parlarem alguns, sinó a nivell inclús d'administracions. Per exemple, el parc inundable de la Marjal, que es va fer en Alacant, és un exemple perfecte de com tu estàs fent alguna cosa que en el fons es feia fa moltíssims anys, que era aprofitar, hem de pensar que en moltes zones d'Alacant es feien preses i derivacions i sèquies en rius secs. I per què es feien? Perquè quan plovia s'aprofitaven. Pegant-li la volta a aquestes coses, això no es pot fer tal qual ara, però sí que pots crear un depòsit pluvial per a que quan tinguis una pluja torrencial, pugui tota aquesta pluja torrencial
l'acumules en aquest tipus de dipòsits per tal de poder gastar-la més avant d'altra forma. Ahí estàs fent una solució propositiva en la qual combines, com dic, aquestes dues qüestions. De la mateixa forma, hem d'adaptar també el nostre consum. Jo crec que estem molt empenyats en el tema d'insistir en que tindre més oferta d'aigua, però que des de la demanda hem de ser més racionals. Jo penso, per exemple, que tot i que els cultius tropicals són molt atractius en moltes zones nostres perquè en teoria tenim un clima en molts casos quasi tropical, però sempre dic el mateix, quasi tropical. Per què és quasi? Perquè cada 2 o 3 anys hi ha una gelada que s'ho carrega tot. Però aquests cultius tropicals necessiten molta aigua. Entonces, dona molt bé, però a costa de tindre molt de reg. Jo crec que s'hi ha de ser racional. Si tu no pots tindre certs cultius, encara que t'ho pugui permetre el clima, no has de caure en una cosa que no pots permetre. No pots viure per damunt de les teves possibilitats. En el tema del turisme, per exemple, ahir s'han fet moltes coses, sobretot en la qüestió de les piscines s'han fet moltes coses. S'ha sigut cada vegada més racional. La gent, com saps, pràcticament no canvia les piscines durant molts anys i es depuren, etc. Però en el tema dels jardins no està passant el mateix i també s'hauria de pensar. Ara mateix el problema més gran de consum turístic en urbanitzacions no són les piscines, sinó que és molt més el tema dels jardins, que consumeixen molta més aigua, sobretot perquè la població estrangera i també la local es va crear la falsa idea de tindre uns jardins, entre cometes, anglosaxons, és a dir, de climes oceànics, plujosos i que no tenen l'estiu tòrrid que tenim així. Tu has de conscienciar-te i, per un costat, tindre espècies més adaptades al teu clima, no aquestes barbaritats que plantem per a poder regar-les, i també, per altra part, algo que pareix de que això, els aljubs, que es gastaven fa molts anys en moltes cases per a tindre aigua allà on no hi havia aigua corrent, ara li poden pegar la volta i en molts casos, no s'entén que en moltes zones de la Marina Alta no intenten cada vegada més tindre dipòsits d'aigua cada una a la seva casa, sobretot en les unifamiliars i residencials, per a poder regar el jardí, perquè la quantitat d'aigua que cau i que, entre cometes, es desaprofita, es podria regar a moltíssims d'aquests jardins. O sigui, n'hi ha d'aquest tipus de solucions s'han de pensar, per supost, conscienciacions de tot tipus, de les que hem parlat. I també el tema de la depuració d'aigües, la depuració d'aigües a la província d'Alacant té un aprofitament cada vegada més alt. De fet, és més alt que en altres zones, però n'hi hauria que arribar quasi a un 100% de reaprofitament. És a dir, ja que tu estàs depurant l'aigua per exigències quasi pràcticament legals, i s'hauria depurada es hauria de reutilitzar pràcticament tota. I n'hi ha encara una part que no es reutilitza. Hem de pensar, sobretot, en una qüestió molt important. De la mateixa forma, parlem de la dessalació. La dessalació ha de ser cada vegada més eficient, ha de ser un recurs que hem de tindre sempre perquè és un recurs estratègic i, evidentment, ara mateix n'hi ha un tema que, com saps, sempre és polèmic, que és el tema dels transvasaments. Ara mateix n'hi ha un, que és el bàsic, que és el Tajo Segura. Clar, evidentment, hem de pensar que és un transvasament que té problemes perquè en les zones de recàrrega d'aquest transvasament, que és la part alta del Tajo, la pluja no és molt abundant tampoc. És a dir, és una altra fase que dona aigua a una zona que té poca aigua, però d'una zona que no té massa. Per tant, tampoc pots dir que vas a carregar-te-lo de repent. Has de pensar en formes d'anar equilibrant, d'anar ajustant i cada any ajustar-te un poc. Jo l'anomeno, igual que es parla de l'energia, del mix, és a dir, d'utilitzar molts recursos diferents, jo crec que s'haurem de pensar també en aquest cas que així hem de tindre molts recursos diferents des del punt de vista de l'aigua. No podem dependre d'un recurs només. Recursos propis, dessalació, reutilització d'aigües depurades, el que tingues de recursos convencionals d'aqüífers, pressupost, aigües exteriors com la del transvasament Tajo Segura, en la mesura que pugui ser, que hem de saber i hem de tindre clar que cada vegada ho serà menys, és així, però que encara està ahí i s'ha de poder utilitzar. I sobretot, molt important, em pareix no enganyar a la població ni fer demagogia política en temes de l'aigua. I el problema és que tot el món acaba fent-la, en dona igual un costat que l'altre. Hem de ser racionals i, des del punt de vista tècnic, aprofitar tot aquest recurs que tinguem, perquè també és una cosa... N'hi ha molta... A voltes jo s'hi veig molta hipocresia, no? Quanta gent critica quan ve des de fora, diu que estan gastant-se més aigua de la que tenen, però quan ve així a fer turisme vol tindre el seu hotel tota l'aigua del món i tots els parcs aquàtics a pleno rendiment, no? És a dir, com fem compatible aquestes dues coses? Hem de ser un poc sincers amb nosaltres mateixa. Nosaltres, està clar que hem augmentat el consum d'aigua i jo crec que és difícil que tornem darrere. Tenim uns usos i costums de dutxar-se tots els dies que no estaven fa molts anys. Tenim uns tipus de funcionament urbà que no és el que n'hi havia abans. Hem de readaptar-lo, segurament hem de readaptar-lo, però hem de tindre clar que tampoc es podem oblidar del tot
de què hem avançat i el que tenim que fer, com torno a dir, és ser un poc sincers en nosaltres mateixos i saber que hi ha un munt de recursos diferents i aprofitar-los de la millor manera possible, no? I sempre amb racionalitat. No?